Els 200 anys del Prado es tanquen amb Goya i arrencaven amb Goya. Fou Carles IV el protagonista del seu famós retrat familiar qui va tenir la idea de fer una versió espanyola del Louvre. No seria, però, fins al 1819 quan el seu fill Ferran VII inaugurés el Museu Real de Pintures per donar a conèixer la col·lecció reial. Durant bona part dels anys posteriors, les obres van lluitar contra la precarietat de l'edifici, especialment durant la Guerra Civil, quan foren traslladades. El boom turístic dels 60, però, va disparar el nombre de visitants del museu fins convertir-lo en un dels més visitats del món, amb una xifra rècord el 2016 de més de 3 milions, gràcies a l'exposició del Bosco, i que fou pràcticament igualada l'any passat. Dibuixos, armes, mapes, llibres, postals i, sobretot, pintures, 8.000, formen part d'una col·lecció de la qual només se n'exposa un 16%. De mitjana, els visitants triguen entre 2 i 4 hores a intentar recórrer els 14.000 metres quadrats d'exposició. Els que ho aconsegueixen es poden fer una idea de 700 anys d'història de la pintura europea. Des de l'obra més antiga del Prado, els murals romànics de Sant Baudelio de Casillas, a la pintura gòtica com aquesta Verge de Jaume Serra, obres mestres del flamenc com el davallament de Van der Weyden, el renaixement en aquesta Anunciació de Frangelico, les tres gràcies de Rubens, exponent del barroc comprat per Felip IV després de la mort de l'artista, i el final del recorregut al segle XIX, la Clara de Goya, una de les 14 escenes que componen les pintures negres. Només Velázquez i el Bosco fan ombra a Goya en la llista dels artistes preferits per tothom. Potser per aquest motiu, el museu mai no presta més de 7 obres a l'hora de Velázquez i una d'elles, Les Menines i el Jardí de les Delícies del Bosco, no poden exposar-se enlloc més que al Prado.